La fecundació in vitro acumula més de 30 anys fent possible que parelles amb problemes de fertilitat i també futures mares solteres puguin tenir fills. La tècnica, cada vegada més segura, consisteix a generar un embrió a partir d'un òvul i semen. En tots dos casos poden ser de donants anònims. L'embrió és posteriorment introduït a l'úter de la dona, a on, si s'implanta, donarà lloc a un fetus. Els embrions sobrants es poden guardar congelats, destruir o ser utilitzats per a la recerca. Estem a l'Hospital Universitari Quirón de Reus, al Servei de Medicina de la Reproducció, on en principi tractem a les parelles que tenen problemes per quedar gestants i aconseguim el naixement de moltes criatures que, si no fos gràcies a nosaltres, no podrien arribar a veure la llum. Anna Veiga dirigeix el Departament de Recerca i Innovació del Servei de Medicina Reproductiva de l'Institut de Reus. És presidenta de la Societat Europea de Reproducció Humana i Embriologia. La xifra de naixements amb reproducció assistida s'ha quadriplicat en l'última dècada pels problemes de fertilitat de mares cada cop més grans i l'augment de dones solteres que volen tenir fills. La tècnica s'ha consolidat amb els anys i es busca fer més efectius els tractaments, evitar estimulacions hormonals excessives i utilitzar el menor nombre d'embrions possible. Un dels objectius que estem perseguint en aquests moments és aconseguir que les taxes d'embaràs amb un sol embrió arribin a xifres lo suficientment adequades com per proposar aquesta estratègia per totes les nostres pacients. La resta d'embrions que no s'han utilitzat es mantenen congelats i conserven intacta la seva qualitat. Es poden mantenir fins que la mare arriba als 50 anys, el límit de la seva edat reproductiva. Fins aleshores, poden tenir diversos destins. Poden servir per la pròpia parella fins que s'acabi la seva vida reproductiva, poden ser donats a una altra parella, poden ser utilitzats per recerca o poden ser simplement destruïts. Aquestes són les opcions que se li donen a qualsevol parella que té embrions congelats. Un alt percentatge el destina a la recerca i les parelles són degudament informades del destí dels seus embrions. En cas de voler-los destruir, el protocol és igual d'estricte. Malgrat que la legislació espanyola compleix amb les necessitats dels pacients i professionals, els científics troben encara mancances, com la falta d'un registre de donants que permeti gestionar millor el destí dels embrions. El registre de donants, que és un registre que des de fa molts anys estem demandant tots els professionals, és una que encara està pendent de fer-se i que és una necessitat realment important en el nostre camp.